que ens ha acompanyat tota la vida, és a dir, és el nostre sisè sentit, no? Sí, bueno, la música crec que és diferent també escoltar-la que fer-la. Va arribar també un moment que se'ns va obrir com els ulls i vam dir, conya, també podem fer música i no només escoltar-la. És crear, no? Crear, Sí. perquè sempre l'havíem com reproduït amb els nostres instruments. Jo soc clarinetista i saxofonista i tocàvem estàndards de jazz, per exemple, i clar, el nostre era com, vale, pots seguir una partitura i tal. I va arribar un moment que va ser com, també pots escriure. Una manera d'expressar-te, no? El pintor s'expressa pintant, l'escriptor escrivint i el músic doncs creant. I és el nostre sisè sentit, la música. El jazz o el blues o el swing són estils molt complexos que al final, si aprens una mica a dominar o a intentar dominar aquesta complexitat, després quan fas estils com el pop, que són super senzills a nivell musical, doncs ets molt més versàtil i saps anar a molts més llocs, saps? Quan comences a dominar alguna cosa que és molt difícil. Al final també hem begut molt del que és el mestissatge. Sí, òbviament, que és la música de festa major. L'únic que ens agradava, és això, hem amat festa major tota la vida, l'únic que estàvem també una mica cansats del so de trompetes que se li diu d'aquestes festes majors. I no és que anéssim a canviar per anar a festes majors ni res, simplement nosaltres vam començar a fer una moguda així més underground al principi, una mica més punky trapera, i se'ns ha anat desviant una mica cap a alguna més pop, fresc, amb ukelele i tal. Bueno, estàvem aquí, portàvem unes setmanes currant amb moltes produs diferents de... Fem un parèntesis. Nosaltres aquí produïm per altra gent, o sigui, treballem amb altra gent, creem per altra gent i estem una mica saturats, saps? I això, havíem tret el disc al novembre i nosaltres som molt de singles, ens agrada anar traient contingut regularment i va arribar un moment que vam dir, hosti, fa molt que no traiem res, fa molt que no composem, potser molaria anar a fer un retiro espiritual així ràpid a algun lloc i vam anar a casa d'un amic a Cabrera, bueno, sí. Santa Helena de Gill. I com va sortir, aviam, estàvem del chill. Estàvem molt tranquils i literal en 5 minuts jo vaig agafar l'ukelele, vaig simular uns acords que ja havíem fet, que eren els mateixos de la casa que no té piscina, vaig canviar l'últim, el vaig partir, vaig tornar a la tònica. I allò tocant, una mica mirant l'anada va sortir la melodia de na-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 na. Llavors vam fer com a la intro aquesta i llavors vam decidir cap a quin estil el volem tirar. I vam dir, vinga, estil Ramon Miravet, Montfort en Sons. Doncs cap allà. Sí, al principi va ser com... Crec que vam estar un bon rato tocant-la i cantant-la així sense gravar-la ni res. I el primer que se'm passa pel cap és com, bueno, la tirem cap al reggaeton, que és el que havíem fet. I no sé per què a part de que era molt ràpida, li van traixer un pomo negres i ja es va quedar... Montfort en Sons, total. I cap aquí vam tirar. La cançó no se'n va, la cançó està feta ja expressament per aquest moment. O sigui, ja va buscar tocar la fibra en aquests... No és que nosaltres ens haguem adaptat, jo crec, que la cançó s'hagi adaptat a la situació actual, sinó que nosaltres ja quan la vam crear vam anar a buscar això, saps? Sí, al principi té tota una intro així més melancòlica, d'enyoro dinar a la iaia i enyoro els matins de ressaca i és com... Després la tralla de... I a més just va sortir el dia que s'acaba el confinament, el toque de queda, feia un dia de sol, va ser com perfecte. Però sí, està feta por y para el momento. Sí, jo crec que en el nostre cas ha estat bastant orgànic, perquè nosaltres portem fent música molts anys i hem estat
O sigui, hem tocat en molts llocs, en molts grups, en combos, big bands, vam crear un grup amb els nostres col·legues quan teníem 16 anys. Vull dir que hem passat com per totes les etapes que pot passar un músic fins a la que estem nosaltres ara, que n'hi ha moltes més a dalt. De fet, hem passat la frustració i tot. Sí, hem passat la frustració, hem passat la sorpresa de cada cop et llevis un dia i una cançó teva hagi explotat. I per això crec que és orgànic i crec que és guai i bo. I no és cada cop un dia jo hagi entrat en una acadèmia que no direm el nom i hagi sortit i tingui 3 contractes a sobre la taula i sigui superfamós, saps? Que és de 0 a 100 en un dia. I per això crec que és guai. I crec que els músics haurien i han de ser així. La seva carrera ha de ser orgànica. I bueno, ens ha servit també per com veure que potser sí que hi ha un futur dins d'aquest món. Que es pot treballar, d'això. Sí, que és una cosa que mai ens havíem plantejat seriosament. És com que sabíem que es podia viure de la música, però ho feien els altres, saps? No era pas per nosaltres. I res, mira, ara mateix tenim un estudi construït. Estem treballant d'això, tenim concerts, sí que de moment tot va bé. Bueno, com que nosaltres sempre hem fet música perquè ens ha agradat fer música i perquè fèiem, per les risses, el fet de que la nostra música no s'escoltés ens era totalment igual. O sigui, nosaltres traiem temes amb en Salva, vam treure un àlbum, un punky àlbum, i ens era igual que l'escoltessin 10, 100 o 1.000 persones. Al final... Des del principi hi ha hagut com una bona rebuda d'aquest grup. Però que si no hagués funcionat, haguéssim seguit fent música, saps? Però perquè hem fet música tota la vida, no és el condicional aquest de dir o soc famós o deixo de fer música, no, jo porto 20 anys de la meva vida fent música i no m'ha escoltat ningú, saps? Sí, el nostre tècnic de so, que era amic meu fa 3 anys quan va començar, em va dir, tio, és que va treure el primer disc, el de Trapetón, i jo em pensava que era de broma, que l'havia tret per riure un rato i que ja està. I diu, hòstia, després us vau fotre PT-mes i tal, Però bueno, que ens hem sentit, jo crec que amb tot el que és música, com molt reconfortats amb l'ànim de tothom. Sobretot ens ajuda molt a ser versàtils, perquè, vull dir, nosaltres al final quan creem música per tallets escollim l'estil que volem fer. Quan et ve algú de fora i et diu vull fer el que parlàvem l'altre dia, un rock autotune. Rock autotune, saps? Fica't tu ara a divagar entre el que és el rock i la combinació amb l'autotune. Clar, al final això és un repte per tu com a productor i com a músic, de dir, m'he d'encarar a fer això, saps? O ara el projecte aquest que estem fent música infantil. Música infantil no he fet en la vida, però també et dona i et corteixes de recursos i d'experiència d'aquests estils. I ara segur que el pròxim cop que vingui algú a fer un rock autotune, anem així. Sí, de fet, crec que havíem fet, això va venir... Havíem fet una cosa. Sí, va venir un noi a això a gravar, ens va dir, vull una cançó de rock autotune. I n'havíem fet una feia 2 setmanes, però de risses, com de provant, i vam dir, joder, pues ja tenim l'experiència de l'altre dia fent allò, vam anar directament a saber que sabíem que necessitava una cançó de rock autotune. Però sí que és guai perquè estàs aplicant com els teus coneixements en quant a crear música, però no tens tot el que és la imatge dels tiets i el llenguatge i l'estil musical. Directament és tu fent música però sense tot el que comporta estar amb de tiets, sinó que és música pot ser completament diferent al que sols fer. No sé si podem dir massa, però... Sí, no està anunciat encara, però s'anuncia en res, o sigui, es pot explicar perfectament. És un disc que estem fent en unes escoles de Catalunya Nord per fer immersió lingüística en català a tota aquesta zona del sud de França. I això, hem agafat un animalari d'un poeta barceloní, em sembla que és. Enric Larreula és? Sí, no sé si és de Barcelona, però d'aquí, de Catalunya Sud, entre cometes.
I llavors hem agafat aquests animalaris i els hem passat a cançons urbanes de... Bueno, hi ha de tot, hi ha pop, hi ha balades més urbanes, trap duro, trap happy, una mica... I llavors és això, és un disc col·laboratiu amb molts artistes catalans, amb diversos accents del català. Sí que parlen català, també hi ha valencians, balears... Tot comprès en un disc i sobretot és per donar material i recursos a la Catalunya Nord, que són totes unes escoletes que parlen en català i que això fan immersió lingüística i els hi volen donar recursos perquè puguin escoltar música que els agradi i que sigui en català. Bueno, en general l'experiència crec que de viatjar per anar a fer música, això ja va ser com... Per treballar. No m'ho imaginava mai. La manera de produir, o sigui, la manera i els estils que produeixen a cada lloc, o sigui, cada respectiu lloc. Vam estar a Beirut eren super friquis del techno i del sintes i a l'estudi tenien tot de sintes raros i... I en canvi a Mèxic vam anar a un estudi d'un home que era guitarrista clàssic mexicano. I l'altre era molt pop. Sí, però ells allà escoltaven boleros i és una mica com això, anar allà i realment veure que tenen cultures diferents i... Cultura musical diferent, sí. Bueno, al Líban, a Beirut, vam estar a punt de no entrar, perquè... Bueno, vam estar a punt de no entrar i de marxar no existia el vol, de tornada. Sí, a veure, Beirut és... Primer has d'anar fins a Turquia i després de Turquia voles cap al Líban. Això, ara. Bueno, sí, abans hi havia vol directe. Però això, en el primer vol de Turquia al Líban vam arribar i... Bueno, vam estar mitja horeta, una hora a la duana. Des de quan baixar l'avió fins que ens va recollir 2 hores. Entre les cues i tot. Perquè no ens Bueno, perquè a més anàvem com amb un paper que deia que veníem a currar un videoclip, no sé què, pensàvem que veníem a fer una festa al Líban i a més era en mode Covid i al final ens van dir, bueno, va, passeu. I per tornar... No existia el vol. 4 del matí, arribem a l'aeroport, tot adormits, i no havien anul·lat el vol cap a Turquia, sense dir res. No existia. Vam haver de comprar un el dia següent per tornar perquè teníem stage pel club. I vam anar... Estàvem a l'aeroport, vam haver d'anar al pis d'en Rubén Cita un altre cop en taxi. Un taxi que només parlava àrab. Que no s'enterava de res, que li dèiem al lloc, al barri on sabíem que havíem d'anar i ens va portar al barri, però llavors vam estar donant mitja hora voltes per tot el barri per trobar el carrer del pis. No sé, força graciós, la veritat. A Mèxic vam passar per un peatge tomado, sí. Sí que... Uns tios havien segrestat el peatge. I van arribar a anar, no sé si anaven amb pistoles, però... Bueno, liades, però ni res perillós ni tot bastant divertit. Prendre't una mica la vida a risa, no? No sé, és com que tots els estàndards que envolten i que s'han creat en la indústria musical aquests últims anys no ens representen, saps? No sé... Fer-ho tot super... Sí, tot super meticulós, tot... No, al final... Saps? Posem samplers de coses en els temes perquè ens surten al moment i perquè és divertit fer-ho, saps? Perquè no creiem que ens haguem d'autocensurar amb aquestes coses. O sigui, és com que hi ha... Bueno, creiem que hi ha la filosofia aquesta de tot massa net, polit, tot perfeccionat, saps? Molt perfeccionista tothom. I al final jo crec que el que et dona identitat com a grup i una mica és sortir d'aquestes regles establertes. Molta gent que té grups i fa el que fa tothom es pregunta per què no... Saps? En plan, per què no... La gent no m'escolta a mi i escolta els altres. Potser perquè intentes seguir uns cànons molt establerts i no sortir d'allò, perquè si surts d'allò et diran que ets no sé què, o que... no funciona la meva música... No, simplement fes el que et roti i el que... Vull dir, nosaltres al final fèiem això, saps? I a la gent li va agradar i de cop un dia ens escoltava 1.000 persones, un altre 2.000, l'altre 10.000 i ara 80.000, saps? També preferim gravar, per exemple, una guitarra ràpid i toma el micro, grava tu i seguim amb una altra cosa que no estar-te tota la tarda gravant la guitarra perfecta per
Perquè això et fa perdre inspiració, saps? No tenim el millor equip del món, no? Per molt xulo que sigui estèticament, no és el millor del món. Però és funcional. I si treballa còmode i... Sí, realment, des de sempre hem treballat a la taula de l'habitació amb una targeta Scarlett i un micro aguantat com sigui. Saps? Jo crec que la nostra filosofia és... hemos estado en sitios peores, saps? Quan és... Sí, li vas això i li trobes moltes pegues, però després penses que vam començar produint aquí fora, amb una taula de merda, i dius, vale, si allà podia produir, aquí també. O si vaig a un bolo de merda i tot funciona malament, hem tocat a llocs encara molt més punquis, molt pitjors. Llavors, és una mica aquesta filosofia de dir, has de saber on estàs, però també has de saber realment d'on vens i això, acotar-te una mica als teus valors.